Hola a totes i a tots, hola a totes i a tots, benvingudes al canal, benvingudes a Tsukac, benvingudes a aquest primer vídeo en el que parlarem d'una sèrie de 3, perdó. Hola a totes i a tots, benvingudes al canal, benvingudes a Tsukac, benvingudes a aquest primer vídeo d'una sèrie de 3 en què parlarem d'aplicacions, de jocs web que ens poden arribar a permetre guanyar diners real. El primer d'ells és Market Glory, el que, com podeu estar veient ja aquí de fons, perdoneu que jo això, com podeu estar veient aquí de fons, aquest joc diguem que encarnem un personatge que és el nostre usuari i en el qual tindrem que fer cada dia una sèrie de coses que ens donaran moneda local que posteriorment podrem convertir en or i següent en euros. En el vídeo d'avui us vaig explicar lleugerament com funciona això, com s'ha de jugar les primeres setmanes i la meva experiència personal en aquestes 2 o 3 setmanes que porto jugant. En primer lloc, explicar-vos que esteu veient ara mateix. Esteu veient la pantalla principal del joc, on teniu tot el tema aquest dels bonos, que això són el que guanyes segons per fer cada cosa, missatges, alertes, això dona igual, l'idioma el teniu el joc en castellà, ningú problema. Eh, això és el següent joc que parlarem, que és Goldticon, que també és de la mateixa companyia, i així que diguem que és la pantalla principal. Això, els menús i això. En què ens centrarem? Primer, en aquests aspectes. El primer és, això encara no ho mirarem perquè fins a que no lluitem en arenes i en guerres no ho tindrem molt en compte, però aquests 4 punts i aquestes 3 monedes sí que són importants. Veiem que lo bàsic, el factor bàsic d'aquest joc és l'energia. L'energia que es consumirà un 5% cada hora, un 10% cada vegada que fem un atac i un 50% cada vegada que treballem, i això ara ho explicaré millor, augmentarà segons comprem objectes i productes per augmentar l'energia, com són els periòdics que els tenim aquí baix, llet i productes de menjar, vi i roba, etc., que ho trobarem al local market i al global market. Amb això augmentarem l'energia. Quanta més energia tinguem, més productivitat tindrem. Què farà això? Que a l'hora de treballar guanyarem més diners, però també a l'hora de lluitar guanyarem més diners quan major siga la nostra energia. Per altra banda, l'experiència augmentarà cada vegada que treballem. Augmentarà més si tenim referits. Què són els referits? Els referits són persones que tenim, que estan, diguem, baix el nostre control, entre cometes, que amb les que hem lluitat i hem guanyat i que durant aquell dia es mantenen actives. Què significa això? Que han fet les 10 lluites diàries i el treball, que ara ho anirem explicant millor. Quants més referits tingues, més experiència guanyaràs cada vegada que treballes. En principi, fins a un límit de 5. En principi no tindrem referits i simplement treballarem. El coneixement, per altra banda, augmenta segons comprem llibres. No sé si està vent això, de Camp d'Àsia. Espereu-se un moment. No vull obrir-ho. El coneixement augmenta segons comprem llibres. No és recomanable comprar llibres com a mínim al principi, més que res perquè són molt cars i a l'estat espanyol no en trobareu. Tindreu que comprar en Global Market i no és precís. I la productivitat es regeix baix una fórmula que és energia més experiència més coneixement partit per 3. I quanta més productivitat tinguem, més guanyarem amb els treballs que fem. Després, aquests 3 aspectes: euro, or i ESP. L'ESP és el que guanyarem tant per fer els treballs com per les lluites, el referral fight. També ho guanyarem pels bonos, tant el bono de treball com el bono de batalla, que és el que ens interessa ara. Amb l'ESP comprarem els productes en el local market i serà la moneda bàsica, que és la moneda local. Aquest
ESP ho podrem convertir en or en el financial market, i l'or al mateix temps ho convertirem en euros, i així podrem començar a guanyar diners real. Com veu, jo mateix tinc 82 de ESP, que són més o menys això, un parell de setmanes, encara que he d'admitir que la primera setmana i mitja ho estava fent malament una cosa i per tant he reduït la quantitat d'ESP que podria haver guanyat. Us recomano que ara us explicaré com fer-ho per a optimitzar els beneficis. I això. Doncs bé, comencem. Diguem que... espera, abans de començar, perdó. Veiem els primers dies i primeres setmanes que comenceu a jugar només tindreu que entrar a 3 aspectes, perquè veu que aquí tindreu un munt de coses i us marejarà una miqueta. No és precís. Els únics punts on entrar serà en Fight, en Referral Fight, en Work, en Workplaces, i en Market, en Local Market. Res més, perquè així ara us explicaré una miqueta més a fons. Per exemple, arena, guerres, training ground i tot això, jo encara no he entrat a res. Per l'arena necessites tindre prou més energia i a més una arma d'atac i una de defensa, cosa que realment són molt cares, com a mínim a l'estat espanyol. I a Work simplement és un historial, i per comprar experiència, que ja he dit que no val la pena tampoc. I en Market, el Local Market és on comprarem de normal els nostres productes. En Global Market, com podeu veure si cliquem, ho comprarem els mateixos productes que en Local Market. L'única diferència és que aquí ho comprarem amb ESP, amb moneda local, i aquí ho comprarem amb Gold, amb or. Per tant, no surt a compte comprar en Global Market. Simplement compreu en Global Market si necessiteu molt un objecte, un producte, i no el trobeu en el Local Market, perquè, per exemple, si anem a Local Market i anem a Clothes, perdó, no veureu, per exemple, roba de baixa qualitat no en tenen, pantalons de baixa qualitat. Pantalons dic. Ui, bueno. Doncs això. Després, en Financial Market és on canviarem moneda. Veu que ara mateix l'euro està a 49 ors, l'or està a 10 ESP, per tant l'or és prou barat dins el que cap. I ja està. Jo, com podeu veure, tinc 83 d'ESP i 0,20 d'or que he aconseguit amb referits. Què més? Companies és per crear la teva empresa, que pot ser de periòdics, pot ser per fabricar, i aquests productes que veu en les tendes, en local market, no entreu encara perquè no, jo encara ni ho he mirat. Organitzacions per a formar part d'una aliança, tant per a guerres com per a guerres. El govern és per a formar part del govern i tindre vot i veu en els impostos i la comptabilitat. Això tampoc, els afiliats més de lo mateix, i això res. Si podeu veure una estadística de lo que, per exemple, s'està guanyant, per exemple, mirem en euros. Aquest xic de Romania té 17.000 euros. Aquest xic ho està petant, diguem. Què més? Comencem, a veure. Ara que més o menys ho teniu tot clar, per damunt, volia explicar què teniu que fer aquestes primeres setmanes. Durant 2-3 setmanes, un mes i mig, només teniu que fer el següent. Primer, augmentar l'experiència. El primer punt serà augmentar l'energia, perdó. Com l'augmentem? Comprant diaris. Teniu que intentar comprar els que valen 0,01, no? 0,1, 0,09. Veu que jo ja n'he comprat alguns, són aquest que valien 0,01, són més barats. Podeu comprar també aquells, però no us sortirà molt a compte. 0,01 o 0,02, 3. Jo compré fins a un màxim de 0,04. Després, comprar en local market jet. Al principi només podreu comprar supost el més normal és que només podeu comprar de baixa qualitat, que us donarà un punt d'energia, però quan pugueu compreu d'alta qualitat. Surt molt més rendible i sé que és una miqueta cara al principi, però poquet a poquet podreu comprar-ho. Ja de baixa qualitat i ja està. Quan comenceu, només aquestes dues coses per augmentar l'energia. A partir d'ahir, si ja en teniu més,
recomanable comprar també menjar de cuina, pues, sempre intento ser que sigui de màxima qualitat, o vi. El vi, per exemple, aquest és molt barat, 6,9 i 25 d'energia, aquest jo el compraria si pogués, però crec que ja n'he comprat aquest. Mira, l'he comprat, genial. El que he fet tampoc està molt bé, no això, no ho feu. Vull dir, compreu, sí, aquest preu ja, però intenteu comprar-ho tot quan aneu a començar a atacar i a lluitar i a fer la feina. Tot d'una. Fixeu-vos que tot es consumís en el moment en què ho compres, excepte els productes de cuina que es consumissin a aquestes hores, a les 3 del matí, a les 9, a les 3 i a les 9. Val, un cop tingueu l'energia comprada, com farem vindrem a refresh fight i farem les 10 lluites. Veu que jo ja he lluitat avui 4 cops, donaríem atac, lluitaríem contra el trainer i cada vegada que ataquem ens donarien moneda local, que en aquest cas no encara no ai, que en aquest cas ens donarien un tant per cent de segons l'energia que tinguem. Una cosa a dir abans, segons si lluitem a partir de les 12 de la nit, hora local, una de la nit, hora del servidor, que l'hora del servidor és una hora més, fixeu-se, que ara mateix així és la 1:51, doncs en vez de lluitar contra el trainer, perdó, en vez de lluitar contra el trainer, lluitaríeu contra personatges reals, contra jugadors reals que estan jugant o que tenen un compte en Market Glory, i si us guanyeu, si teniu més energia que ells i no tenen armes ni res, es convertirien en referits. Intenteu lluitar, si podeu, a aquestes hores, i que siga contra gent que veu que està activa, que té referits també. Així us assegurareu més o menys que pugueu cobrar el bono per tindre referits, que per exemple aquest Saropin d'Orwo que han servit gràcies a això, i el podreu augmentar l'experiència. Això per una banda. Quan tingueu totes les lluites fetes, les 10 lluites, vindreu a Workplaces i a treballar. Veu que així és la fórmula de la productivitat, i treballareu, i això vos donarà també moneda local, i ja ho tindreu tot fet. Amb això ja tindreu tot el que teniu que fer durant el dia d'avui. Us ocuparà, si esteu sempre pendents, serà una hora un poc més, però ja veu que, per exemple, jo ara me'n puc anar a una altra pestanya i fer qualsevol cosa, i això seguís, o puc tancar, o puc anar a donar una volta, el que siga, i seguís estant. Sí que és important que estigueu cada 10 minuts per a no perdre molt de temps, i amb això ja ho tindreu tot fet. Tindreu la moneda local, de la moneda que cada dia, i això ho feu durant 2-3 setmanes, i així n'acumulareu una miqueta més de moneda local. Estic anant una miqueta ràpid perquè va començar la mascleta d'ací una estona i no s'escoltarà res, per tant intenta anar una miqueta més ràpid. Doncs així no ho tindríeu durant els primers mes, primera setmana, que és el que estic fent jo fins ara. Veu com estic, al millor començar ara a canviar una miqueta d'es per hora i anar acumulant tor, que sempre és una inversió interessant, i a poc això ho convertirem en euros i anirem guanyant diners real, que en dia d'avui, encara que per pocs euros que siguin, sempre em pot vindre bé per a pagar alguna coseta o sortir de festa, qualsevol cosa. Doncs bé, anem a deixar aquest vídeo per avui. Ha estat un plaer compartir aquest quart d'hora amb vosaltres. Ens tornarem a veure en un segon vídeo on parlarem del Galticon, que és una altra pàgina on també podeu guanyar diners real, però amb un tema de gestió esportiva també prou interessant. En aquesta pàgina duc menys temps, i espero que ens seguim veient en aquest canal amb vídeos d'aquest tipus de coses, d'altres videojocs com el FIFA, que també en tindrem, i altres coses. Moltíssimes gràcies per estar avui aquí, i que vagi tot molt bé. Espero que us animeu, i fins ara.